Bon dia, famílies. A continuació us presentarem una informació sobre les colònies que aquest curs farem a l'escola. Primer de tot, us volem destacar les dates de les colònies, que aquestes seran en el cas de primer, segon i cinquè el 6 i 7 de maig, en el cas de P5 i tercer el 13 i 14 de maig i en el cas de quart i sisè el 27 i 28 de maig. Recordeu que a la casa de colònies estaran separats per grup bombolla, igual que ho han fet durant la resta del curs. Pel que fa a la ubicació de la casa de colònies, explicar-vos que aquesta es troba situada al Parc del Montseny, al Vallès Occidental. Altres dades importants en quant al trasllat és que la durada és d'1 hora i 30 minuts i que inclou el viatge amb un trenet llançadera, ja que l'autobús, que anirà a càrrec de la companyia Van Group, no arribarà fins a la pròpia casa de colònies. La sortida està prevista fer-la a les 9 del matí des de la pròpia escola i, com sempre fem amb totes les sortides, l'autobús s'agafarà a l'Avinguda Maria Cristina. La tornada està prevista per les 4 de la tarda i l'autobús de la mateixa manera ens deixarà a l'Avinguda Maria Cristina. Pel que fa al dia a dia, hora a hora, us explicarem quina és la programació que hi ha prevista per a aquests 2 dies de colònies. Quan surtin de la casa de colònies arribaran cap a les 11 del matí, llavors faran un petit esmorzar i cap a les 11:30 començaran a fer la primera activitat. Després cap al migdia dinaran, tindran una estona de temps lliure per després acabar fent una segona activitat a la tarda i disposar una mica més de temps lliure i finalment al sopar i a la nit, abans d'anar a dormir, farem els tradicionals jocs de nit. A l'endemà, a les 9, es llevaran preparant les motxilles i esmorzaran. Després passaran a fer una activitat, tindran una estoneta de temps lliure i dinaran una mica més aviat perquè de seguida cap a les 2, 2:30 hi haurà la tornada a l'escola. Un altre aspecte important és el que fa referència al material que els vostres fills i filles hauran de portar a les colònies. En aquest sentit, a la motxilla gran hauran de dur 2 mudes completes, 2 sabates còmodes, un abric, una bossa de plàstic, un necessaire amb pasta de dents, raspall de dents, pinta, tovallola petita, mocadors de paper, un pijama i sac de dormir, coixinera i llençols, una gorra i una llanterna, lot. A més, a una motxilla petita haureu de dur l'esmorzar del primer dia, dinar del primer dia, aigua, 3 mascaretes i un impermeable. Altres indicacions importants que heu de tenir presents és que si el vostre fill o filla es mareja amb freqüència, és important que no prengui llet en l'esmorzar de casa abans d'agafar l'autobús. A més, recomanem que prengui biodramina i que li expliqueu a la mestra corresponent. També us recordem que no està permès que portin cap aparell electrònic. Tota la roba ha d'estar marcada amb el nom del vostre fill o filla. Recomanem dividir la roba de cada dia en bosses individuals. Finalment, us recordem que no està permès portar llaminadures, patates ni refrescos, així com que cal portar mascaretes de recanvi. Pel que fa a l'equip de mestres i monitoratge que acompanyarà els vostres fills i filles, en el cas de primer, segon i cinquè, estarà composat per 4 mestres i 2 alumnes de pràctiques universitàries. En el cas de P5 i tercer, per 5 mestres, i en el cas de quart i sisè, per 4 mestres. Totes 3 estades tindran monitoratge de l'Albert que dinamitzarà les diferents activitats. Un altre aspecte important que us volem explicar és el que fa referència als preus. Com ja sabeu, les colònies estan subvencionades per l'escola i el preu d'aquestes varia segons l'ajut de menjador que us ha concedit el Consorci. Així, si teniu beca 6,33, és a dir, completa, pagareu 30 euros. Si teniu beca 4,33, pagareu 40 euros i si no teniu beca o no l'havíeu sol·licitat, pagareu 50 euros. A més, serà obligatori no només haver pagat les colònies, sinó també la quota de sortides d'aquest curs i la quota de material dels altres cursos anteriors i de, com a mínim, el primer i segon trimestre d'aquest curs. Per acabar, us ensenyarem unes fotografies de la casa de colònies i els plànols de les diferents habitacions i del menjador. Moltes gràcies per la vostra atenció.